No hi havia a València dos cames com les teues. Dolçament les recorde, amb els ulls plens de llàgrimes, amb una teranyina de llàgrimes als ulls. On ets? On són les teues cames tan adorables? Recorre l'albereda, aquells jocs familiars, creue les nits, evoque les baranes del riu, un cadàver verdós, un cadàver forfòric, l'espectre de Francisco de la Torre, potser. No hi havia a València dos cames com les teues. Llargament escriuria sobre les teues cames, com si anessis per l'aigua, entre una aigua invisible, entre una aigua claríssima venies pel carrer, la car graciosa i fresca com un cànter de serra, i jo te boque dreta sobre les teues cames. Carregaven els homes els ventrus camions, venien autobusos de Gandia i Paterna, eixien veus dels bars, l'olor d'oli fregit, tu venies solemne sobre les teues cames, oh, la solemnitat de la teua car tendra, del teu cos adorable sobre les llargues cames. Carrer avall venies entre els solars, els crits, els infants que jugaven en eixir d'escola, la dona replegava la roba del terrat, l'home recomponia lentament un rellotge mentre un amic parlava dels ocells de presó per coses de la guerra. Tu venies solemne amb més solemnitat que el crepuscle o amb una dignitat que el crepuscle rebia de tu solo, tota la majestat amada del crepuscle. No hi havia a València dos cames com les teues, amb la viva alegria de la virginitat. Sempre venies, mai no arribaves del tot. I jo volia eixir, i jo volia eixir. Naixí per guardar-te, per veure com venies, inútilment recórrer que els crepuscles, les nits. I els homes que carreguen lentament camions. I a bars, l'oli fregit, les parelles d'amants. Jo recorde unes cames, les teues cames nues, les teues llargues cames plenes de dignitat. No hi havia a València dos cames com les teues. Un cadàver verdós, un cadàver forfòric, va tocant les anelles, va preguntant per tu. Es desperta entusiasmat en el vas del carner. Jo no sé res de tu. Han passat segles, dies. Inútilment recórrec València, no escric èglogues.